Για να βγει σε καλό νούμερο 7, σε μπουγάδε δε σαν τεντάνι. Σε μπουγάδε δε σαν τεντάνι, δε σαν πίμε, δε σαν φρεσέ, δε σαν ίδιο δομενικά. Ο φάρτο πόλ τη μέλη. Για φά δε ουάνς και παρτισίπαν. Για μότο δε φαμίλης και παρτισίπαν και στη καρόσφε. Και στη καρόσφε. Δε φάλτε δε τάγινε και στη μπουγάδε, ε. Να γυρνάει άγιο. De banda verde. De banda verde, eh? Molt bé, molt bé, bones rentades. També podem veure aquestes planxes antilles d'un temps. Planxes antilles, sí, sí, no hi falta detall en aquesta bugada de Sant Antoni. Que omplien de caliu. No omplien de caliu per poder planxar. Sant Antoni fent lectura. Que no heu de rentar un poquet, Sant Antoni. O no fan. Jordi de l'Aire, molt bé, molt bé. Porcelletes, a darrere la carrossa, podem veure un corral de porcelletes. Molt bé, moltes gràcies, a Pimas en Francesc. Tot aquesta comparsa de pagesetes i pagesetes. Comparsa que va darrere aquesta carrossa, vestit de pagesos i de pageses. Bé, obliguem els seus animals, a beneir. Molt bé, moltes gràcies. I aquesta, podria dir aquesta cosa, amb el sentiment d'encet, les padrines ja l'han tret, sols per veure cada nit amb el vestit de pagès. Però hi ha un bon vestit, un bon mentons, eh? Sí. Aquesta comparsa. S'ha de dir que s'ha mirat molt, ha mirat tots els detalls, les faldes, els robins, tot. Molt bé, moltes gràcies. Representen una barraca, la barraca de Sant Antoni. Molt bé, el saludo des d'aquest moment, Sant Antoni. I molts anys. Fa set anys que aquests amics de Sant Rebaner participen en aquestes beneïdes de Manacó. Molt bé, no vos tureu. Gràcies per participar. I aquesta colla volia dur aquesta carrossa, o estava pensada per d'un bonavista i com per on veure. Sí. Però està massa feixulla llavors. Ah, i en el final han optat... Per extractor. Per extractor, bé. Molt bé. Ai, mira, un bon llarg. Un bon llarg. Per ahir dibuixat. Molt guapo. No hi ha l'esportiu que el devem tenir ensenyat, no se mou. Sí, no se mou, està bé. L'espel de Sant Antoni. Sí, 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 Sant Antoni el tenen ensenyat. Molt guapa aquesta barraca. Gràcies. Són número 9, Morriba, Can Cornet, la carrossa de Can Cornet, la matança de Can Cornet. Avui han decidit fer les matances. Hi ha molt guapo per fer les matances. Dies Sant Antoni. Dies Sant Antoni, fer les matances. Té una bona roixada ben carregada. Sí. Embrassada, botifarró. Mira. Tot està ben car. Les botifarres. Les botifarres. Sí, fan ganes, eh? Aquestes sobrassades. Molt bé, molt bé. Les omplidores. Sí, sí. Unes matances típiques mallorquines representades avui en aquestes beneïdes de Manacó. Hi ha les dones que hi posen els budells. Sí, sí, sí. Molt bé. Molt bé. Aquí, la gemilla, les budetes, ben tapadetes, que fa fred. Molt bé, moltes gràcies. I escorre-la en sols porcellins per l'any que ve. Per l'any que ve, clar. No mos hem d'aturar. Mos hem de créixer per l'any que ve. Molt bé. Ara m'arriba la carrossa número 9, ai no, perdoneu, la carrossa número 10. El lot Sant Antoniès, club de serena per dolces. Oh, aquest club de serena per dolces, no m'hi he sentit mai. Ah, vinga, els hem de provar aquests serena per dolces. Tenim aquí... Aquests serena per dolces. El Maria Antoni Mercat, diputada. Molt bé, moltes gràcies. El club de serena per dolces. Molt bé, gràcies per participar. Ara tot també, eh? Ens ho tenim, eh? Molt d'anys. Molt d'anys. Bessiner, Mateu... Us hem de provar, Mateu. També, eh? Un poquet. Bones. També, ja les ha provat, don Andreu. Salut.
Salut, Maldanys, Maldanys. No tenen pinyó. Passen, passen aquestes herbes. I ara, la carrossa número 11, la porxadeta de Sant Antoni, el lot Sant Antoniès i Infants. Maldanys. En el segon any, xiquets, el lot Sant Antoniès i Infants, participen en aquestes panelles de Maracà. Moltes gràcies. Molt curiós aquesta carrosseta, eh? Molt guapa. La llave de davant, un conill, un tortuga, coloms... Oh, tot animalada. Molt bé. Molt guapa. El beneu, don Andreu, beneu. Tortugueta, m'ho diuen que no hi ha vist cap, les panelles. És estrany, eh? Tortuga? D'avui. Ah, avui. Veiem aquest dimoni també, un dimoni que ha de fer la carrossa els alblats en Tantoniès. Molt dur aquest dimoni, un poc motoritzat. Fora vila, molt dur. La evolució ens representa aquest dimoni, un carretó que ens representa la evolució de fora vila, que desgraciadament acabarà molt bruta, molt bruta, si no, si entre tots no feim, no hi posem remei, volia dir. Sí. Va bé, entre tots podem fer que això no sigui així. Sí. I conservar lo nostre. Lo nostre. Què m'ho diu allà? Té làpida, què diu? Amb una làpida. Corrupció, política, imposts... Ajuda als pagesos. Ajuda als pagesos, important, ajuda als pagesos. Menos corrupció, menos menos imposts, ajudes als pagesos, més ajuda als pagesos. Important, sí senyor. La pagesia és molt important per poder conservar aquestes, també aquestes festes, aquestes beneïdes tan pageses. Molt bé, gràcies per participar. Ara veig la carrossa. La carrossa 12. Els cosins i el més i els amics. I me representen el lots per anar. Molt bé, per anar. Ja l'hora. Bon profit el lots. Nins i nines han d'anar amb el carro a passejar. No s'haurien d'aturar i després tots... Tots per anar. Molt bé. Nosaltres tenim una carrossa, crec que tots hi hem cabut. Tampoc no és massa grossa, però ja no hi cap respús. Molt bé, aquesta carrossa. I toquen-se així amb bomba i unes bones cantades. Molt bé, bones cantades, no d'aturar. Gràcies, molt d'anys. Duen dues cabretes i un moix. Número 13. Ara m'arriba la carrossa número 13. Som malquedes. Som malquedes. No l'havia sentit mai, aquesta carrossa. Fins a la darrera mata hi ha conis. Molt bé, venen de Maracà. Venen de Maracà. I el segon any que participen en aquestes beneïdes. Molt bé, molt bé, moltes gràcies. Una bona taulada-te. I que no siguis de real. Que no siguis de real. Tant berenants, veig taronges, bon pa... Tenia idea. Tomàtiques, molt de pa molt bé això. Bona berenada, molt bé. I ara, la número 14. El jardinet de Sant Antoni. Berenar de nins. Molt bé, molt bona participació. Guai de nins, molt, molt, molt bé. Participa. Bona senya. Aquests nits se fiquin dins a festa en Can Prest. Sí. Senyal de que... Que no s'acansin. Que no s'acansin. Sí, sí. El jardinet de Sant Antoni. El primer any que participen en aquestes penides. Esperen que no siguin a darrere. Aquestes llagonisses penjades en un trànsit de ponja.